Veieu? Doncs avui he plantat clavell de moro i julivert. Clavell de moro i julivert. I allà també, on he de plantar els tomàquets i les mongetes. No són plantes per fer bonics, són plantes que serveixen perquè les tomaqueres i les mongeteres pugin més. És una associació favorable que fa créixer més les plantes que ens interessen. Llavors les mongeteres i les tomaqueres ja les podré plantar d'aquí uns 10 dies, que serà lluna creixent. Tot el que puja, mira, em saluden. Tot el que puja cap amunt es planta en lluna creixent. Les mongetes, les tomaqueres, les albergínies, els pebrots i així. I tot el que va cap avall amb lluna minvant. Les patates, les pastanagues, les cebes i tot això. Ara que estic remenant una terra, també us volia ensenyar aquests cucs, que són tan fastigosets. A veure si en veig algun altre. Aquest en concret és molt gran, que no ens fan ni nosa ni servei, però són un indicador de que la terra és fèrtil. És a dir, com més grans i més grossos els trobem, més festa grossa hem de fer nosaltres, perquè ens estan dient que la terra és molt fèrtil. Que els altres vídeos els he gravat al matí, ara ja som a la tarda. Espero que no es noti molt el salt de ràcor. El que us deia de l'associació de cultius. Aquesta camamilla no l'he plantat per fer-me infusions. L'he plantat perquè ajudi a les cebes. Les cebes i les pastanagues s'ajuden entre elles. La camamilla ajuda a fer créixer millor les cebes i tal, i no molesta les pastanagues. A veure, el mateix aquí. Els diferents enciams i les cols s'ajuden entre ells. Aquí, els enciams i les maduixeres també és una bona associació de cultius. I aquí, els espinacs i les bledes també és una bona associació de cultius. I si les bledes no creixen més és perquè els ocells es posen les botes.